Una salutació als visualitzadors del primer vídeo. Vos planteja una pregunta, diverses hipòtesis i una resposta clara. Què és ser valencià? Una manera de ser nacionalment espanyol? Formar part d'una regió o autonomia d'Espanya sense identitat com una altra de les 16 restants? Sentir com a propis una barreja d'elements folclòrics, de música, festa, gastronomia i cultura dins d'Espanya sense cap identitat pròpia? Formar part d'un territori amb història prèvia que ara és justificadament nacionalment espanyol? Segurament i majoritàriament en la societat valenciana trobaríem una resposta afirmativa a alguna, a algunes o a totes de les hipòtesis o preguntes plantejades en un marc nacional anomenat Espanya, amb una identitat regional que es mou entre la valenciania i el valencianisme. En este vídeo vinc a dir-vos que aquesta concepció és la que s'ha imposat i repetit fins a la sacietat, i encara es fa, però no és el que realment està fonamentat en la història dels valencians. Un territori com el nostre, amb una llengua compartida i pròpia, un passat i una història d'un marc territorial definit, una legislació i sobirania pròpies des de Jaume I cap ací, uns interessos propis, econòmics, socials, etc. i uns components culturals compartits sí que suposen una identitat nacional valenciana que remunta als segles XIII i XIV i a més es veu obligada a ser reivindicativa i combativa. Al llarg de la història, la qüestió identitària valenciana s'ha volgut resoldre per la via de la negació o l'anestèsia, des del segle XVI fins avui en dia, per aquells poders fàctics i aquelles classes socials i aquells territoris que estaven a favor d'un estat-nació i d'un marc mental identitari espanyols que només té 2 o 3 segles d'existència, des dels segles XVIII o XIX, i que per desgràcia ha perjudicat la capacitat de decidir i la qualitat de vida dels valencians. Els valencians no som espanyols per conquesta i assimilació des de temps immemorials i som valencians des de molt abans que existirà Espanya concebuda com una nació. Per tant, podem afirmar rotundament que els valencians tenim una identitat nacional històrica. Som nacionalment valencians, amb vincles amb les terres de la llengua comuna en un estat espanyol que ens ho vol negar i amb el qual hem de reivindicar, lluitar els nostres drets i interessos. De fet, a la seva manera, fins i tot en la legislació vigent, reconeix la nostra nacionalitat, almenys sobre el paper, tot i supeditada a la nació espanyola. Cite parcialment l'article primer de l'Estatut d'Autonomia actual, per no entrar en el tema del nom del territori en aquest vídeo, i diu: el poble valencià, històricament organitzat com a Regne de València, es constituïx com a comunitat autònoma dins de la unitat de la nació espanyola, com a expressió, i ara ho diu ahir, de la seva identitat diferenciada com a nacionalitat històrica i en l'exercici del dret d'autogovern de la Constitució espanyola, que la Constitució espanyola reconeix a tota nacionalitat. En definitiva, som valencians, som una nació amb una identitat pròpia dins del nostre marc territorial, del nostre territori,
i que ve del passat i es projecta cap al present i cap al futur, de manera fonamentada, i que ha de tindre un caràcter reivindicatiu i combatiu. Una nació que comparteix vincles i interessos amb altres nacions de l'Estat que tenen la mateixa llengua pròpia que nosaltres. A la descripció del vídeo vos deixaré, quan puga, els llibres en què principalment m'he basat i d'altres també que van en la mateixa línia, ja que no es tracta d'opinions, sinó de fets passats i contemporanis estudiats i documentats.